es va dir, i avui ho hem de tornar a recordar, que va ser una mena, diguem-ne, de tsunami popular, aquest molt de debò, des de zero, i sembla que una iniciativa inèdita a Europa, a Europa, i que avui volem recordar mantenint el mateix esperit, cedint la paraula a una part dels seus mateixos protagonistes, és a dir, els voluntaris de tota mena que van dedicar moltes hores del seu temps lliure a organitzar i o participar en actes públics durant la campanya prèvia a la consulta. El 13D va ser l'inici de tot, aquí a la nostra comarca. Els que vàrem començar, els que vàrem seguir, els que es varen incorporar, els que hi són, els que també hi són a la distància, a tots, sense totes elles, avui no seríem aquí. Recordem que avui som aquí per parlar del 13D, important. Què va passar? Per què ho vam fer? Per què ho vàrem iniciar? Què ens va motivar a fer-ho? Què hi veiem en aquell moment? Un munt de preguntes que potser avui trobarem respostes o que ja teníem respostes en aquells dies. El 13D va ser l'inici dels contactes, de les relacions, el de donar-nos els telèfons, donar-nos els mails. Crec que no hi havia WhatsApp. La connexió entre les persones i el conèixer-nos i activar-nos. Potser podríem anomenar el 13D com el bressol de la lluita per la independència a la comarca d'Osona. Confiança cega de la gent que hi va participar, tots els 2.000 voluntaris, a confiança cega entre ells. El 13D em va fer descobrir un tastet de llibertat. I em vaig adonar que ens havíem autoatorgat l'experimentació del que era la llibertat. Que no només érem els voluntaris oficials, no, sinó que tota la nostra xarxa de gent que teníem al voltant col·laborava i ajudava perquè doncs, totes les tasques poguessin ser possibles. Des d'Osona Decideix, ja pràcticament no constituïda, però ja has decidit el nom, el format de nom que s'utilitzaria, la data que es proposava per realitzar el referèndum i la decisió o predecisió de que 35 pobles de la comarca d'Osona farien el referèndum el 13D, va permetre anar a la reunió a Barcelona, on a l'embrió de la Comissió Nacional, diguem-ne, va permetre exposar tot el que ja havíem decidit a Osona i arran d'això tota aquesta discussió es va saltar a nivell de Catalunya. A la primera reunió fins al dia 13 de desembre, menys de 2 mesos, la pujada de l'eufòria general que es va generar a tota la comarca com a moviment, diguem, que tothom se'l sentia seu i les ganes a l'última setmana de col·laborar de tothom. Que em cuidava de tot el material imprès que produïm en molt poc temps, perquè de fet es va plantejar tota la consulta en 2 mesos i per tant havíem d'anar imprimint materials, cartells, tríptics, flyers, bueno, libretons, explicant la normativa i com es havia de fer, i he de dir que va ser una feina molt, molt agraïda, perquè quan els pobles venien a buscar els materials, bueno, era fantàstic, era un agraïment total i absolut. Quan va sortir això, quan jo vaig sentir que es feia això, vaig veure la llum, vaig veure la possibilitat de casar dues coses que són els meus dos grans amors. Una és Can Toni, l'altra és la independència de Catalunya. I vaig dir, aquesta és la meva. A més, vaig veure 3 mesos, dic, cap llibre per treure, aquesta és la meva. Estàvem sopant l'Alfons, en Marçal, l'Oriol Bertran, i jo, i em sembla que hi havia algú més, un dia en una pizzeria, i ens estaven servint la pizza i se m'acosta el noi, i el cambrer i em diu, has vist què diuen per la tele? I diu, no, què coi diuen? I diu que esteu barallats vosaltres i l'Oriol. I dic, ah, doncs està bé. I dic, mira, doncs estem aquí sopant. Recordo que una de les primeres reunions l'Alfons ens va dir, hi ha un temps per pensar i un temps per actuar. Ha arribat el temps d'actuar. Jo personalment recordo molt bé aquesta frase perquè a mi va suposar el dir, som capaços de fer coses. Si tu proposes, pots fer coses. Amb en Bac de Roda el van penjar fa més de 300 anys i amb en Cuixart, si haguéssim pogut, també l'haurien penjat. En Cuixart segueix lluitant,
i evidentment diu que ho tornarà a fer. M'agradaria molt que avui pogués ser aquí amb nosaltres, ni 48 hores ni hòsties, que estés lliure permanentment. Semblava que se'ns acabés el món, no sé, ens vam tornar bojos, aquells dos mesos estàvem completament sonats. Ja ho estàvem una mica, però llavors ens vam acabar de sonar més i això, acabàvem les hores allà a la Terra, les reunions, hores intempestives, i bueno, era com una sensació, ja s'ha dit aquí, de que bueno, havíem set independentistes molts anys, però ostres, ho veies gairebé com una utopia, sense deixar de lluitar, però molt utòpic. M'ha fet gràcia ara quan m'anava acostant cap aquí al seminari, venia a peu i pensava que fa 10 anys justament que no trepitjava el seminari de Vic i justament va ser pel 13D. Jo llavors estava treballant a RAC1 i me'n recordo que aquell dia vam destinar dos periodistes, un d'ells era jo, a cobrir aquesta jornada del 13D aquí a la comarca i clar, era un dia molt excepcional perquè els dos periodistes que normalment treballàvem a Barcelona era un luxe aquell dia doncs poder estar al costat de casa i cobrir aquella informació des del costat de casa. D'idees de fer una consulta, un referèndum d'independència a nivell local, segur que en van sortir moltes. La gran diferència amb la d'Arenys de Munt és que quan vam tenir la idea, quan la va tenir en Josep Jordana, ell que era un especialista en temes de portar a terme la legislació i complir, treballa encara a la Generalitat, el Departament de Governació, quan hi era, ara ja no, doncs la vam desenvolupar i la vam estructurar perquè pogués dur-se a terme. I no la vam estructurar com algú podia pensar, doncs una caixa al mig de la plaça, preguntant a la gent, o posa una papereta. No, vam dir, hem de fer una consulta, un referèndum, com si fóssim una institució. I finalment el que va acabar passant és que ens vam convertir en una institució, vam substituir a l'administració pública i per tirar endavant aquesta consulta. Per tant, això és el que primer m'agradaria destacar, que portàvem ja molt de temps acumulant una mica d'experiència. O sigui, l'experiència no va ser només el 13 de setembre, sinó que va ser una acumulació de moltes altres coses que venien de molt temps enrere. Per què vas dir que sí a Zona Decideix quan vas dir que no a la coordinadora nacional? Perquè pel plantejament de Zona Decideix que ja havia vist en aquelles reunions que es feien a Barcelona, vaig veure, guaita, aquí n'hi ha gent seriosa. Aquí n'hi ha gent seriosa. I aquí n'hi ha gent que vol fer feina. Que no vol passar-s'ho bé. Que vol fer feina. I, clar, evidentment, del ser d'aquesta manera, tant 9 setmanes, malauradament s'havien de fer les coses d'aquesta manera tan executiva. Perquè hauria estat molt millor haver dedicat 3-4 mesos de preparació, elaboració, parlar, etc. Per a després fer 3 mesos d'execució. Però és que no teníem més que 2 mesos i una setmana. Per tant, i l'objectiu era participació. Participació, participació i participació. I un segon objectiu que jo no vaig fer explícit en cap moment, però ara que us ho diré. El que es tractava era d'exercir d'estat. El que es tractava era que veiéssim nosaltres mateixos que teníem la capacitat dins de la llei de manera que les imatges no fossin les detencions, les retirades de les urnes, fossin el resultat donat amb el mateix rigor i amb la mateixa formalitat que es fa en les eleccions i en els referèndums que organitzen les administracions públiques. Perquè això és el que faria que la gent veiés que la independència era possible. En realitat, després del resultat d'aquí, van començar a canviar les coses. I a més van començar a afegir-se a altres pobles, a altres comarques, i la sensació en la premsa de que això no era una broma va començar a calar. I després hem viscut, i acaba la situació actual, en que això ja no és una broma per a ningú. I en que, diem, si algú tenia il·lusió de que el periodisme és una activitat de servei social, de servei a la societat, de per dir-ho així, de responsabilitat pública, etcètera, etcètera. I no parla del periodisme ara de mitjans públics o mitjans privats, sinó del periodisme. Doncs aquí s'ha acabat la fantasia. Quan vau fer la consulta, la premsa espanyola, per dir-ho així, la premsa catalana, vivia en un estat d'inconsciència que gairebé jo diria d'innocència. Quan es va acabar la consulta d'Osona, alguna gent, i cada vegada més, va començar a pensar que així estaven passant algunes coses que calia frenar com fora. I, bueno, i en això estem.